Un dels inconvenients de tenir un punt d'aigua al jardí en els temps que corren és la presència abundant de mosquit tigre. Us donarem 4 consells del que heu de fer si voleu evitar que el mosquit tigre proliferi al vostre jardí. Si teniu punts d'aigua com aquest, un petit estany, recipients, doncs mantenir-los sempre els recipients buits d'aigua. Els estanys sempre es recomana en presència de peixos. Els peixos, d'aquests peixos taronges que podeu trobar a qualsevol centre de jardineria o botiga d'animals, són carpes. No els hi heu de tirar menjar perquè s'alimenten de les restes pròpies que genera l'estany i eliminen completament la presència de larves tant de mosquit tigre com d'altres tipus de mosquits. Si teniu un altre tipus de recipient, potser més net o més endreçat, que no permet la presència de peixos, el que podeu fer és aplicar-hi de tant en tant un larvicida, que en trobareu de diverses marques, a qualsevol també centre de jardineria, i d'aquesta manera evitareu també la presència de larves. Una altra cosa que podeu fer també és clorar l'aigua. Com a control integrat de plagues, tant pel mosquit tigre com per d'altres tipus d'insectes, podeu fer servir també caixes niu per ocells insectívors i fins i tot per petits mamífers com els ratpenats. S'enganxen a la façana de les cases i els ratpenats penseu que poden menjar de l'ordre, em sembla, de 2 o 3.000 insectes per nit. Això ens ajudarà també bastant a controlar la presència d'aquests emprenyadors insectes.